Senyor. I a la mitja marató, a la vall de Segó, i estiu. Càrnica Serrano. Línia d'eixida de la 28 edició de la mitja marató popular. A la Segó, línia d'eixida i meta en fauna. ¿Tiene gente? ¿Más? ¿Pero dónde estaba? Sí. 28 edició de la mitja marató popular. A la vall de Segó. Passarem a categoria júnior homes. Tercer classificat, Víctor Nuez Escribano. Segon classificat, Jairo Civera. I el primer, Diego Barona Renuncio.
l'Ajuntament de Faura també farà entrega de trofeus. Directora de Diputació, perdó. Estem en casa. Bueno, ara passem a la categoria promesa femení. Tercera classificada, Alba Badenes, de Benifaió de les Valls, del Club Atletisme La Vall de Segó. Segon classificada, Maria Gálvez Olva, del Càrnica Serrano. I la primera, Maria Ángeles Jimeno Miquel. Categoria promeses masculí. Tercer classificat, Òscar Peris Rubio. En segon lloc ha entrat Antonio Cubero Sánchez. I el primer, Florian Enrique Portales Palamós. Categoria sènior dones. En tercer lloc ha entrat Apunta, que va. Laura Castellano Barba, tercera classificada. Segona classificada, Elena Cambres Rodríguez. I la primera és Maripaz Domingo Sebastián, del Club Càrnica Serrano. Categoria sèniors masculí. Sí, que yo tengo que limpiar la piscina, vaciarla, me tengo más faena que la hostia. A la tarde era la siesta. Tercer classificat, Alexandre Nogués Roig. Segon classificat, Javier Ortiz Pacheco. Tenim a Javier Ortiz. I el primer, Adil Iben Sala. Passarem a la categoria veteranes a dones.
Patricia, no te'n marxes que t'és pernil. Patricia, estàs per ahí, no te'n marxes que t'és pernil. Igual, si no se la lleva la cuenta. Han dicho que si se va a Patricia, que el pernil se lo lleva la cuenta. Luis Félix, no te'n marxes que t'és pernil. Luis Félix. Veterana B, dones. Tercera, Oreto Sánchez Miralles. Segona clasificada, Cecilia Galván Soriano. Y en primer lloc, María Antonia Serrano Jareño. Del Runner Ciutat de València. Categoría veteranos B, hombres. Te intenta hacer una de Santiago Verdeguer Carrera. En segon lloc ha entrat Ramon Ginés García. Companya del club y el primer Javier Solís Valdivia. El club Pioneros de Sudamérica. Y ahora pasaremos a la categoría veteranes C, dones. Yo creo que ha salido bien. C, dones. Y me diuen Magda Mila García. Categoria veterans C, homes. Tercer classificat, Roque Ruiz Villena. Roque Ruiz Villena. Algun company del club? Bueno, passarem al segon. Fernando Machi Borràs. Y el primer del Club Deportiu Camp de Morvedre, el ilustre Jesús Martín Segundo. I ara passem a les categories locals. Categoria local de dones, femení. Tercera local, Noelia Mascarós Escrivà, del Club Atletisme La Vall de Segó. Segona classificada, Else Pérez Seglers, del Club Atletisme La Vall de Segó. I la primera, Almudena
Passarem a la categoria locals masculins, locals homes. Tercer clasificat local, José Vicente Bertolo. Segon clasificat, Carlos Medina Amer. El Xavi pujant. I el primer clasificat, Francesc Cayo Vilar. En un temps de 1 hora 18, un crac. Ara passarem a entregar els trofeus per categoria d'equips. Primer equip de dones. Atletisme La Vall de Segó. Les xiques del Club Atletisme La Vall de Segó. Xiques del Club Atletisme La Vall de Segó. Salloa, Noelia Jordà. I segon equip femení, el Runners Ciutat de València. I el primer equip, Càrniques Serrano. De dones, categoria de dones. Una categoria novedosa per al tema de la igualtat de sexes. Fort aplaudiment a les fèmines d'estos dos equips representants de la comunitat valenciana, l'atletisme de la Vall de Segó i el Runners Ciutat de València. I ara categoria per equips homes. Tercer equip, masculí, el Càrniques Serrano. I el segon equip, el Club Atletisme La Vall de Segó. I el primer equip, Mur i Castell Tuga.
José Rano, Carlos Medina, Xavi, Zorrilla, Pep, Miguel. I ara passem a trofeus especials de la Diputació de València. Ha volgut donar per primera vegada així a Faura a l'equip més numerós inscrit i que ha finalitzat la prova és el Club Parotet. I ara el pernil de 8 quilos i mig per al club. Ja està, no anem més pernils. Ara que pugen els dos guanyadors absoluts, Patricia Montalvo i Luis Félix Martínez, per a replegar els pernils de 8 quilos i mig. Maín Carlosa, comercialitzat per Mercadona. Donem les gràcies a la Diputació de València, a la directora d'Esports, Maria Ángeles Medrano, de la Diputació de València, com no a les firmes patrocinadores, com no al Club Atletisme de la Vall de So, com no a la Mancomunitat de les Valls. Fins l'any que ve, la propera edició, que serà en Quart de les Valls. Suposa que heu passat un bon diumenge i amunt l'atletisme popular. Moltes gràcies, fins una propera edició.